Taller de ràdio, música, notícies i participació. La Vall es promociona com a destinació turística. Reforesten el Pla de les Cimes d'Ondiment. En memòria dels joves obligats d'Ondiment. Davant la fi de l'aigua i al País Valencià. El temps a la Vall d'Albaida. La Unió fomenta l'agricultura ecològica entre els escolars. Ferrero prolonga davant de Ferrer el seu bon moment i conquista el títol a Buenos Aires. Amb el març tornarà a Sant Ovidi. L'ontimentina Maria García rebrà el Premi Dona 2010 de l'Ajuntament de Manises. Cançó d'autor amb Pau a la Bajo Sarolleria. Desarticulen una banda dedicada a extorquir empresaris valencians. 50 alumnes del cicle formatiu de cura auxiliar d'infermeria realitzen pràctiques en l'Hospital d'Ondiment. Més informació en www.tallerderadio.es.